Hola, nois i noies, com esteu? Comencem una nova setmana de rutina de càlcul mental de l'assignatura de Mat. Ja sabeu que fem una sèrie de problemes de càlcul mental i una sèrie de problemes orals, d'acord? Mireu, avui haureu de pensar si amb 45 euros tindríem prou per fer la compra que jo us indicaré. Si és així, pols amunt. I si no és possible, si no ens arriba amb els 45 euros, pols avall, d'acord? Vinga, comencem. Heu de comprar 5 plantes a 9,98 euros cadascuna. Repeteixo, 5 plantes a 9,98 euros cadascuna. Penso, preparo i mostro. No seria possible. No tindria prous diners. Segona pregunta. Haig de comprar 10 quilograms de fruita a 3,95 euros al quilo. 4 litres de llet a 2,25 euros al litre i 2 llaunes de tomàquet a 49 cèntims cadascuna. Repeteixo, 10 quilograms de fruita a 3,95 euros el quilogram. 4 litres de llet a 2,25 euros al litre i 2 llaunes de tomàquet a 0,49 cèntims cadascuna. Penso, preparo i mostro. Tampoc tindria suficients diners. Tercera pregunta. 2 llibres a 21,95 euros cadascun. Repeteixo, 2 llibres a 21,95 euros cadascun. Penso, preparo i mostro. En aquest cas, sí que tindria suficient. Següent, diu 3 entrades per al teatre a 14,95 euros cadascuna. Repeteixo, 3 entrades per al teatre a 14,95 euros cadascuna. Penso, preparo i mostro. Sí que podríem anar al teatre 3 persones amb 45 euros, correcte? Última. Una samarreta a 14,98 euros i un jersei a 24,98 euros. Repeteixo, una samarreta a 14,98 euros i un jersei a 24,98 euros. Penso, preparo i mostro. En aquest cas, em podria comprar aquesta roba sense cap problema. Molt bé, nois i noies, comencem la segona part, els problemes orals. Recordeu que heu d'apuntar tant la resposta numèrica com la paraula a la que fa referència al problema. D'acord? Vinga, comencem. El primer problema diu així. Amb 4 llumins faig un quadrat. Quants quadrats que no es toquin, és a dir, que no comparteixin cap costat, faig amb 16 llumins. Repeteixo, amb 4 llumins faig un quadrat. Quants quadrats que no es toquin faig amb 16 llumins? Penso, preparo i mostro. 4 quadrats. Segona pregunta. Tinc 10 botons a la bossa. 4 en una capsa i 2 a la butxaca. Quants botons tinc en total? Repeteixo. Tinc 10 botons a la bossa. 4 en una capsa i 2 a la butxaca. Quants botons tinc en total? Penso, preparo
i mostro. Tinc 16 botons en total. Última. En una classe hi ha 20 cadires. Quantes potes tenen entre totes? Repeteixo. En una classe hi ha 20 cadires. Quantes potes tenen entre totes? Penso. Preparo. I mostro. Entre totes tenen 80 potes. Doncs molt bé, nois i noies, fins aquí la primera sessió setmanal d'aquesta rutina de càlcul mental de EMAT. Ens veiem demà. Un petó. Adéu.